Bé, i si ens pensàvem que ja ho havíem vist tot, atents a aquesta notícia, perquè hi ha municipis on estan arribant els primers contenidors digitals, cosa que vol dir que per moltíssima gent ara mateix està sent una mica un mal de cap tirar les escombraries, no? Una cosa que dius ha de ser com fàcil. Aquests contenidors digitals van amb targeta o amb aplicació mòbil? Ostres. Feinada. Has de baixar amb la bossa i amb el mòbil, no? Ho posen tot molt complicat, massa complicat. Jo que sóc ecologista i que faig això des de fa 30 anys, que t'ho Posen explico, difícil. vaig començar a Alemanya. Molt bé. I trobes que no A és veure, fàcil? no, perquè al meu entorn o li poses molt fàcil, però molt fàcil. Jo he lluitat 30 anys perquè la gent recicli. 30 anys porto jo abanderada, puc dir-me, i tant. I ara a sobre ho posen tan complicat, si ja quan no hi havia tarja, ni havia res digital, els hi costava, doncs ara què? Doncs ja no pots sortir de casa sense el mòbil carregat si vols llançar les escombraries. Això s'ha començat a instal·lar aquesta setmana a Premià de Mar. Els hem de veure. Lara, bona tarda. Com són aquests contenidors? Bona tarda, Agnès. Doncs som aquí a Premià de Mar i ara mateix, si us sembla, us ensenyo com són aquests contenidors. Si us hi fixeu aquí al meu costat, això pot semblar un contenidor normal, però de seguida, doncs, si ens hi fixem, aquí ja hi veiem una pantalla. I com funciona aquest contenidor? Com s'obre per llançar-hi la brossa? Doncs això ens ho explicarà el regidor de Medi Ambient d'aquí de Premià, en Pep Ripollès. Pep, bona tarda. Molt bona tarda. A veure, anem a explicar això perquè quedi clar. Com s'obre aquest contenidor? Doncs mira, aquest contenidor, com podeu veure, està tancat ara mateix i aleshores hi ha dos sistemes d'obertura. Un és amb la targeta que té tots els veïns i veïnes i una descàrrega d'una app. Per tant, hi ha les dues maneres d'obrir. Com funciona? És molt simple. Apretem el botó, detecta la nostra targeta i automàticament el contenidor s'obre perquè detecta la targeta. I amb l'aplicació és el mateix, hem d'apropar aquí el telèfon mòbil. Hem d'apropar el telèfon mòbil i llavors funcionen amb els contenidors que tenim tancats, que de fet són els de rebuig, el d'orgànica, el de paper i el d'envasos. I quin és l'objectiu, Pep, de tenir els contenidors tancats amb aquest sistema? Mira, és molt simple, perquè Premià és un poble molt dens i és un poble en el qual el nivell de reciclatge estem arribant al 39%, no hem passat d'aquí, i hi ha una normativa europea que ens indica que hem d'arribar al 55% el 2025. I llavors aquesta és la millor manera perquè d'alguna manera també el que volem és incentivar a la gent el rebuig, per això hem aplicat una normativa d'unes ordenances i hem canviat la taxa, considerant la taxa justa, que és que tothom qui recicla pot tenir un benefici i el que no recicla tindrà una penalització. És a dir, amb aquestes penalitzacions és com garantitzareu que, per exemple, doncs no vingui aquí una persona, obri amb l'aplicació el contenidor groc i llenci l'orgànic, no? Bé, és la manera de tenir que cadascú sectoritzar i seleccionar bé els residus que tenen a casa, que de fet aquest és un concepte que hem de tenir molt clar, que el residu, cadascú és responsable del seu residu i l'Ajuntament l'únic que fa és el trasllat de la brossa dels contenidors a les plantes. I quines penalitzacions hi ha? Bé, les penalitzacions que hi ha, com a màxim el que vagi de rebuig tenen una penalització més alta perquè realment és el que hem d'obviar, és el que hem d'utilitzar menys, i també té una mica de penalització el que són els envasos, que és una penalització molt més petita perquè realment el que aquí es vol aconseguir és la reducció del residu plàstic. Són penalitzacions molt altes, no sé si podem dir import. No, pensa que és el primer any que estem aplicant tot això i el que volem primer és el canvi de concepte, el canvi cultural. I llavors aquí estem parlant de penalitzacions que poden arribar als 7 euros a l'any de penalització, però en canvi el que sí que prioritzem molt és el benefici, perquè tenim tant el cartró com el d'orgànica, sí que fem unes bonificacions de 30 euros. Per tant, aquí juguem molt a que l'incentiu és que vagin directament al residu que realment ens genera i ens aporta. Perfecte, Pep, moltes gràcies. Doncs per incentivar la gent, primer de tot, se l'haurà d'informar i aquí a Premià doncs el que han fet és inventar la figura de les informadores. Les tenim aquí. Bona tarda, noia. Molt bona tarda. A veure, quin és el vostre paper? Vosaltres esteu aquí sempre al costat dels contenidors i què és el que feu? Doncs el nostre objectiu és poder apropar a la ciutadania a tot aquest nou sistema que s'ha implantat aquí a Premià i intentar fer una miqueta també de formació d'on va cada residu i ensenyar també aquest aplicatiu que t'ha ensenyat en Pep de com s'obren els contenidors amb la targeta o si bé tenen dubtes amb l'app també poder-los ajudar. Quins dubtes tenen majoritàriament? Potser l'aplicació és el que més dubtes genera amb la gent gran?
Bé, sí, al final l'aplicació és el que pot ser una mica més complicat per la gent gran, però al final és un sistema molt senzill, amb la targeta o amb l'aplicació es fa de forma molt senzilla, un cop els hi ensenyem ja funciona perfectament després. Perfecte, noies, moltes gràcies per atendre'ns. Doncs ja ho veieu, la gent de Premià, si teniu dubtes, us apropeu a aquests contenidors i trobareu les informadores. I precisament per aquesta necessitat d'informar-se, aquests contenidors han sigut una mica polèmics i hem parlat amb veïns d'aquí de Premià que no acaben d'estar del tot d'acord alguns amb la implementació d'aquest nou sistema. Escoltem a una de les portaveus. Hi ha gent que, sobretot la gent gran, s'està posant molt nerviosa, gent que ens contacta a la plataforma perquè pateix ansietat, perquè diuen que no ho saben fer servir, no saben com ho faran i tampoc potser no tenen la corba d'aprenentatge de posar-te ara a fer servir una aplicació o si em deixo la targeta o el que sigui, sí. Doncs estem en desacord amb aquest nou sistema per 3 raons. La primera, com s'ha implementat. Aquí a Premià de Mar es va fer una prova pilot fa temps i va ser un fracàs i al ser un canvi tan dràstic tampoc s'ha tingut en compte la ciutadania. La segona raó és perquè el sistema ens obliga a identificar-nos i considerem que això és una intromissió i una falta de respecte per la vida privada de la gent i a més que no implica que separis millor ni reciclar més. I en tercer lloc, perquè els contenidors porten conseqüències que no són accessibles per la gent gran i per la gent amb mobilitat reduïda. També el fet que els camions passen amb més freqüència i generen més contaminació i molèsties en quant al soroll, afecten al son, a la salut de la gent. I en tercer lloc la bretxa digital, que hi ha gent que no sap fer anar les targetes i això està generant molta ansietat i malestar, sobretot a la gent gran. Per cert, parlant de penalització, que és una multa. És una multa. 30 euros. I una bonificació per tots aquells... Això ho feien als punts verds. Jo quan estava vivint a Sant Quirze hi havia un punt verd on anaves i és veritat que posaven un segell que feien un descompte a la tassa d'escombraries. Però que a mi em fa pena que hem d'estar motivats d'aquesta manera quan hauria de ser una consciència, una responsabilitat tret de la gent gran, que jo ho entenc, vull dir, però gent gran, aquest senyor no sé quina edat tindria, però ara hi ha gent amb 70 anys, que estan absolutament en forma. Estupendíssima. Però més enllà, 80, diguéssim, per una altra generació pot ser que sí, que això de reciclar no els hi encaixa massa, però la resta no hauríem de tenir tantes formes de motivar-nos per fer alguna cosa que hauria de ser de dir... Per convicció. Però fixa't una cosa, per fer això, que a mi d'entrada em sembla que penalitzar ja és un error, perquè primer s'hauria d'informar. És a dir, si ara els meus tiets, que es veuen cada tarda, ens estan veient ara, i jo li dic a la meva tieta Marta, tieta, com ho fem per reciclar? Bé, ella sí que en sap bastant, però potser altres persones no ho sabrien fer. És a dir, no és qüestió només de posar els estris perquè tothom pugui tenir una aplicació al mòbil i superguai per poder obrir això d'una manera gairebé domòtica. No, és que primer s'ha d'informar. I segon, per reciclar, i tu saps millor que jo, Elsa, que fa molts anys que ho estàs fent, ha d'haver una pauta de comportament, que no sé qui l'està explicant, aquesta pauta. Abans de penalitzar de si tu no ho fas et multarem i si ho fas et bonificarem, home, expliquem-ho bé. A mi m'agrada baixar, apretem el peu aquella palanca i tirar la I ho bola. fas, Víctor, ho fas? Sí, ho faig. Segur que m'equivoco en coses. No, però és veritat que són aquests objectius, estem molt lluny del que ens demana la Unió Europea i s'ha d'anar avançant, que no s'espatllin, això sí, que no siguin com per exemple els parquímetres.